pica ben fort, que piques, fusta, pica ben fort, pica ben fort, que piques, fusta, pica ben fort. Mare meu i mare meua, s'embolica amb un llençó. Feia veure que era un home, i era una follada. Ostra! Pica ben fort. Pica, fusta, pica ben fort. Pica ben fort, pica ben fort. Molt benvinguts a tots en aquesta 34 trobada gegantera de bestiari popular de les fires de Girona d'aquest 1 de novembre de 2015. Això la veritat és que pinta molt i molt bé. Sou molta gent amb ganes de ballar i de fer o de veure com aquests gegants que han vingut d'arreu del país han vingut acompanyats en aquestes fires. Bé, cal dir que aquest any podríem dir que és un rècord de colles a la trobada. Arribem pràcticament a la trentena de grups, entre que són gegants, bestiari, gegantons, capgrossos i de més històries. Esperem que us ho passeu molt bé. Tot just comencem aquí, en el parc del migdia, però cal dir que farem tot el recorregut i esperem que ens seguiu i acabem tots plegats a la plaça Pompeu Fabra, on era abans l'Hospital de Santa Caterina. Grallers, geganters, molassers, lleoners i de més bestiari que correu per aquí, comenceu a posar en dansa les vostres canyes, els vostres tambons, les vostres faixes, que comencem tot seguit.
Adiós.